la cara me fa una mica de vergonya perquè no m'expresso millor, no? Doncs intento parlar i el meu treball també, ara també parlo molt. I et costa que la gent et parli en català habitualment, en la teva vida normal? Sí, em costa. Em sembla que perquè la gent em veig com una emigranta. Com cada setmana, la Marga i l'Asun passaran aquesta tarda una estona plegades. Totes dues formen part del projecte Voluntaris per la Llengua del Consorci de Normalització Lingüística, en aquest cas, del Prat de Llobregat. La Marga és arxivera a l'Ajuntament de la localitat. L'Asun treballa en un quiosc a l'Hospital de Bellvitge. Avui reproduïm una de les seves trobades. Asun, com portes-ho del títol? Del títol? Ui, que hem convalidat l'any passat. Ho vas fer a la Universitat de Jazz Mundé. Sí? Sí, en Barcelona. Perquè tu vas estudiar magisteri, no? Sí. A Guinea? A Guinea ho vas fer, sí. Com va això de la universitat, allà? A la universitat, en Guinea vas fer quatre cursos. Quatre cursos perquè em donin el títol de mestra d'educació infantil. Perquè tu et vas especialitzar amb els nens més petits, no? Amb els petits, sí. M'agrada molt. Fins a quina edat? Sí. Això del preescolar o parvulari? Preescolar fins a 5 anys, també. Fins a 5 anys. Sí. Perquè allà el parvulari és com aquí? Sí, el parvulari allà és com aquí. Allà es fan de 3 anys fins a 5. Com allà. I per què no estàs treballant de mestra aquí ara? En quan vaig venir aquí, no puc treballar de mestra perquè no tinc el títol, perquè no tinc el títol convalidat. He pensat que les dades estaven... L'Asun va haver de cursar algunes assignatures a la Universitat de Barcelona per obtenir la convalidació del títol d'Educació Infantil. Ara ja el té. Però un bon nivell de català, a més del certificat del nivell C de la llengua, és imprescindible per poder-se dedicar a la professió que ha estudiat. En català és una assignatura molt pendent que tinc. L'any passat, fa 3 anys que estic estudiant el català, perquè és molt important fer el català perquè puc treballar. Perquè puguis treballar, però sí. No t'ho exigeixen per treballar o sí? Aquí sí. Fa 3 anys que vaig començar a estudiar-lo. Encara vaig deixar-lo perquè vaig començar a treballar al 2003. Quan començo a treballar vaig deixar el català perquè no podria... Patibilitzar els horaris. Sí, l'horari de l'estudi. Però ara tornes a anar a classe, no? Sí, ara he tornat perquè... Vaig demanar el meu treball i he parlat amb la meva... La teva cap? Sí, amb la meva cap de treball i m'han deixat continuar. Ah, molt bé, no? Sí, ara... El programa de Voluntaris per la Llengua va començar l'any 2003. El Prat s'hi fa des del 2004 i en aquests moments hi ha 25 parelles lingüístiques. El compromís mínim és de 10 hores repartides en 10 setmanes, encara que en molts casos la relació continua més temps. La Marga i l'Asun en són un exemple. Sí, en català m'agrada. Quins dies va anglès, la Carina? La Carina va a l'anglès el dilluns i el dimecres. I l'Ariadna la música, o sigui que hem de quedar divendres. Sí, millor. O dilluns o divendres, perquè si no el proper dia quedem divendres... Millor, perquè el dimarts també la Carina va a la catequesi. Fa la catequesi, sí. Encara que hi ha 8 anys, ja va fer la comunió, no? Sí, la comunió fins al 2009. Ostres, jo per això no la volia fer. Tampoc, sí. Ja no em volic. Bueno, doncs fem això, quedem per divendres. El divendres o el dijous, millor. Vale. Tu com vas de torns aquesta setmana que ve? No, estic bé, perquè estic de vacances ara, quan vulguis. Molt bé, doncs et faig un truc i quedem per divendres que ve. Molt bé, Marga, sí.